En el 230 dia que vivim la pandèmia, convé reflexionar sobre la manera en què està canviant la societat respecte dels lligams i les relacions d'estima. Segons el sociòleg polonès Zygmunt Bauman, aquesta situació ens ha fet créixer la fragilitat dels vincles humans. En temps d'alarma social, les relacions solen patir una evident manca de solidesa i de calidesa per mostrar-se cada vegada més superficials, més etèries i amb menor compromís. No hi ha cap mena de dubte sobre l'augment d'una classe d'estima cap als altres concebut per Bauman com amor líquid. No devem baixar la guàrdia i convé procurar fer més sòlides les nostres relacions, aquelles que ens han d'enfortir la societat d'avui i encarar la de demà.